Vale, anem? Vale, ja! Fill de Vicent i de Mercedes La Maseta. Jo tenia un tio músic professional, el germà de Mauela havia sigut compositor i director, però realment en la meva infància, en la meva família, així com te diria jo, cosins o tios músics, no en tenia. Estem parlant de la dècada dels 80. L'oferta lúdica no és la d'avui en dia. Eixies a jugar al carrer o estudiaves música. En un moment donat, els amics més íntims decidim apuntar-nos a l'escola de música i emprenem a estudiar. I ahir trobem un lloc, a més, a nivell social, un ambient molt xulo, no? Era tot música, música, sempre. Jo m'agafé la trompeta, m'agradava molt, patia molt tocant i vam veure que era asmàtic. Me'n recordo que va ser un disgust increïble quan el metge me va dir no pots tocar un instrument de vent. Se me va caure tot, no? Duia 3 o 4 anys estudiant trompeta, dic, ostres. I bueno, el que era director de la banda me va dir no passa res, percussió. Potser això fou un moment crític perquè inclús me vaig plantejar, passe, no vull seguir estudiant música, jo vull ser trompetista. Comencé a estudiar percussió i la veritat és que vas descobrir un món en la percussió absolutament molt ampli. Me vas donar compte que realment, per una qüestió de mala sort de salut, crec que vaig encertar el meu instrument per al meu perfil. I després passo a formar part com a percussionista de la banda i quan es donen compte estem acabant una carrera, estem tocant amunt i avall, tot, sempre ha sigut tot un món absolutament musical. En un moment donat ens apuntem al conservatori. L'únic conservatori que hi havia aleshores era el de València. Comencem a estudiar, un curs, un altre, grau mitjà. Vaig acabar el superior, me n'ania a estudiar també a Alacant, amb un professor molt interessant, molt important, Joan Iborra. Estava de docent en el Conservatori Òscar Esplà d'Alacant, un percussionista totalment distint a tots els nivells, a nivell pedagògic, a nivell personal, a nivell musical. Un autèntic, com diríem ara, un autèntic crac. Era un percussionista de la banda i així hi havia un director que era músic de l'orquestra municipal, un clarinetista, Enric Artiga, i ell ens animava, n'hi havia un concert que ell ens animava a que els músics participàrem com a directors. Entonces jo vaig veure que era molt interessant que els músics que tinguin una experiència des de la part del director perquè d'alguna manera també comprenien millor la meva actitud o la d'un altre director. Me va agradar molt l'experiència. De sobte, un amic meu, un amic íntim meu, estava dirigint una banda en València, va provar unes oposicions, me va oferir a mi com a substitut. Jo encara estic treballant en aquesta banda. Este és el Centre de Música i Dansa de Natzaret. Me vas donar compte que jo soc percussionista, però que quasi me sent més director que percussionista. Gràcies a aquestes experiències, alguns d'ells, precisament Vicent, han arribat a ser directors, perquè van experimentar una sensació allí en la tarima que no se pot experimentar si no estàs allí. Quan tu agafes una batuta i fas un gest i veus que hi ha un grup de músics que segueixen
eixe gest és algo màgic. No és la primera persona que a raïs d'aquestes experiències que jo he tingut en altres bandes ha arribat a ser director i alguns d'ells importants com ell, Vicent. Pot ser el millor que m'ha passat, no? A nivell musical, descobrir eixa màgia que té la batuta. Diuen que és l'instrument que més sona, no? M'agrada molt eixa frase, no sé on la vaig escoltar. De fet, no és ni un instrument, però és veritat. Jo en Montcada entre com a professor de percussió, estic dirigint Nazaret, vaig a un certamen que de mes primers resulta que jo no ho sabia, però en aquest certamen n'hi havia gent de la directiva de Montcada i en aquest moment volen canviar de director i directament vingueren i me digueren volem que siguis el director. Era la segona banda que anava a dirigir. I molt bé, i bueno, tinc una relació extraordinària. És una banda amb bastant de compromís i és una banda en la que, ja t'he dit, estic 20 anys i estic molt content d'estar allí. Vicente Martínez és el trompetista de l'Orquestra Nacional d'Espanya i és un músic que me fascina per la seva humilitat. Que jo comenci a dirigir la banda de Montcada, me crida en setembre, que tenim, crec que era el concert de festes, me diu, Vicent, soc Vicent Martínez, soc trompeta de la banda, perquè ell és de l'AU. Ell començà, com tants altres músics, estudiant en la Unió Musical de Montcada. Mira, és que arriba dijous de Madrid i puc estar per al concert i m'agradaria tocar, encara que sigui trompeta tercera. Ara, jo me quedo un poc descol·locat, dic, un trompetista de l'Orquestra Nacional que ve, m'està dient que si pot tocar en el concert. Esta persona és diferent al que sols veure per ahir. Anar com a aficionat té un encant especial. El fet de vindre a la banda i anar com a amateur, com un només, té un encant especial. Ve a tocar a la banda del seu poble i me diu si pot tocar encara que sigui de trompeta tercera. Si eres músic, en això, bueno, i si no també, en això està tot dit, no? És un excel·lent músic, però com a persona encara és millor, que és ja complicat, és difícil. A vegades pense que els aficionats disfruten més de la música que els professionals, no? Perquè n'hi ha ahí una exigència màxima que sempre tens que estar ahí al tope i així estic més relaxat, no? És veritat que ja fa molts anys comencé a ser professor, vaig ser el professor de l'escola de música i era el professor i percussionista de la banda. I fins que farà no molt, hi ha un canvi de director i en un moment donat se me planteja que siga jo el director. Honestament, me resultava un poc incòmode, perquè, clar, quan puges dalt en la tarima de director ja has de començar a marcar uns tempos, n'hi ha concerts, n'hi ha passatges que no ixen, t'has de ficar serio, encara que la meva manera de ser és molt afable. La veritat és que tinc molta sort perquè la gent més important de la banda, a nivell musical i a nivell social i tot, m'ho va facilitar moltíssim. No pensava que podria estar tan còmode. És
una locura un poc, la veritat. És una botxeria, és com molt complicat. Els assajos estan ja establerts i després els concerts, la veritat és que les directives, abans de començar el curs, fixem les dates. Sí que és veritat que n'hi ha moments, les èpoques de més concerts, és una pressió increïble. Estàs assajant el dimarts en una banda que tens concert el dissabte, ja amb molta pressió perquè el concert ja està ahí, i acabes el concert, t'alliberes unes hores, però al següent dissabte tens altre concert. I al cap i a la fi eres el responsable. I ja t'he dit, són bandes amateurs. No saps de quins músics vas a disposar. Segurament se trobarem tots els músics per primera vegada junts el dia del concert. És molt, molt complicat. El que passa que se me dona prou bé, la veritat. He après a saber canviar el xip d'una manera que me sorprenc a mi mateixa. És veritat que la banda és una entitat cultural de molt de pes, no sols en Museros, en tots els pobles. Històricament, les bandes han sigut un fenomen extraordinari, no? Apuntar-te a la banda ha sigut sempre algo molt normal, que la banda ha sigut un lloc sempre social, amb música, has fet amics, has viatjat, t'has educat, evidentment. El fenomen bandístic és algo extraordinàriament bonic. Els músics que hi ha en tots els llocs, però no només a Espanya, inclús a l'estranger. Un percentatge altíssim és valencià. I tot això és gràcies a este fenomen, a les bandes. Si no hagués sigut perquè vaig néixer a Museros, directament, el que t'he dit a Bilbao, no m'haguera pogut formar com a tal. M'abuelo era una persona molt professional en tots els aspectes i molt dedicat a la seva feina, que era de corretger, i a la música. Era com la família, la seva feina, la música. Feia la funció en la banda que avui en dia, que també aprecio molt, fa Ivan, així, en la banda municipal de Bilbao, ja en una entitat professional. Però m'abuelo feia la mateixa feina, que era des de posar atrils i cadires en una banda amateur. Semblava que estaves en una banda professional perquè tenies tots els faristols, totes les cadires. Tratava els músics com si foren professionals. A nosaltres és normal en la meva feina, no? Era l'abanderat de la banda, sempre anava impecable, en els seus guants blancs. En la bandera, l'icono, no? Diguem, la imatge, no? de la banda. És una persona que quan jo era xicotet jo admirava, no? Perquè tot això ho feia desinteressadament. Com el net és un professor de bombardí, vaig pensar en fer un bolero, que era un dels balls que a ell sempre li agradava fer quan estava entre nosaltres, i un bolero per a bombardí i banda dedicat a ell. I jo li vaig dir que seria fantàstic per a mi, un plaer i un regal molt gran per a m'abuelo, que crec que el millor que es pot recordar a ell és en música, entre altres coses. Me vaig inspirar pensant en ell, vaig pensar en... Claro, era un record molt melancòlic el que tenia. Aleshores me va eixir una melodia molt tendra, molt bonica. I me va enviar va fer un esbós de lo que és com, diguem, la primera melodia, no? I en algunes idees. Aleshores, Alberto Sanz, que era el director entonces de la banda Museros, que havia composat moltes més coses que jo. Entre els dos van començar ell feia unes coses, Alberto va harmonitzar d'alguna manera i fer alguns treballs que ell no estava
acostumat. Li vaig passar tot el material i bueno, me va ajudar a orquestar-lo. A poc va néixer el projecte. I entre els dos vàrem fer este bolero que poc he composat, però te puc dir que és de lo que més pagat estic. De fet, el bolero se diu Ai Corretxer. I me queda Juanjo i me va dir: Vicent, tinc un concert en la banda municipal i sóc jo el solista. M'agradaria estrenar eixa peça. Ho vaig proposar així al director artístic, em va dir que molt bé i farem eixa gravació, que forma part d'un concert en el que jo anava a tocar una peça molt més gran de solista i aquesta peça va ser el bis. Anàrem a veure-ho i, bueno, per a mi, que ja t'he dit que no me dedico a la composició, que m'estrenen una peça a la banda municipal de Bilbao en un lloc tan emblemàtic com l'Euskalduna, fou meravellós, la veritat. Que millor que fer una gravació en una banda professional on es quede una versió que siga molt bonica perquè és el que se mereix Mahuele, no? Estic molt agraït a Juanjo i a la banda municipal de Bilbao. Jo sempre he fet també música lleugera. He fet música folk. Sempre m'ha agradat també eixir-me'n del món, diguem, un poc clàssic. He tocat en orquestes. Recordo que quan tenia entre 17 a 23, 24, 25 anys, me guanyava la vida tocant en orquestes, en les orquestes que toquen en les festes, saps? Vull dir, i tocava la bateria en grups, també en hivern, i bueno. Què passa? Que això mai m'ho he deixat. Sempre m'ha agradat, però d'una manera, diguem, per divertir-me, no? Ja no per guanyar diners, sinó per divertir-me. Perquè al final fas el que t'agrada, que és músic, però sempre ho estàs fent des d'un prisma de treball. Jo sempre paral·lelament m'ha agradat fer les meves coses. Que per als finals dels 90, si no recordo mal, crec que el 96 o 97, es forma un grup que es diu La Folkabanda, que no naix de mi, naix d'un altre amic comú, que volia formar un grup de música tradicional afegint notes de jazz i notes de la música que controlaven més els que més tocaven en aquell moment, no? I varen juntar 6 persones i vàrem estar ahí, no sé si fins al 2005 estiguérem tocant i fent bolos per les Illes Balears, per tot el País Valencià, en Catalunya arribaren també, i vull dir que farem un muntó de bolos i farem una convivència molt propera, no? Conec de tota la vida a Vicent Ruiz, al Xai, i ell és un rockero total. I ell és un músic que toca la guitarra i, bueno, me crida, me diu no dures la bateria i tocarem un poc alguna cançó? I jo, doncs ho faig. Total que quan ho duem fent algunes setmanes, dic, ostres, el meu amic Vicent Simón. Un dia vingué Vicent a ma casa, perquè jo tocava la guitarra, però després també vaig tocar el baix, i me digué el baix elèctric i em va dir anem a muntar un grup de rock, el Xai i jo. Dic, molt bé. I diu, mos fa falta un baixista, tu t'apuntes? Total, que mos juntem els tres i diguem, escolta, anem a fer un grup de rock. I vaig dir, però bueno, si fem clàssics del rock, segur que són extraordinaris, i en efecte. A més, un grup de rock de hits, de temes emblemàtics. No a fer temes nosaltres, no. Temes emblemàtics. Se posa una lletra que no una traducció, una lletra en valencià. Anem al mercat a comprar l'arreglo. Avui tenim
pa dinar la paella al seca. Vicent el Xai fa les lletres i s'ho passem, s'ho passem, que ningú pensava que s'ho anàvem a passar també tocant i assajant en Sant Rock and Roll. Comencem a fer actuacions, la veritat que no totes les que volguérem, però fem actuacions. És un moment d'evasió de la meva faena. Vull dir, no és faena. Vaig a tocar la bateria i jo soc músic, però aquest moment és totalment per a divertir-me, per a tenir el meu espai. El fet de quedar en tres amics i anar-se'n a un local menudet, a una casa d'un amic, que feu un local aposta, a la coveta, que li diguem, vull dir, això te va dins del món sencer i te rebaixa el nivell d'estrès, te rebaixa moltíssim. Utilitze la música, però en aquest cas per a passar-m'ho bé. Entonces, és un grup que m'agrada molt. Jo sóc un músic de campo, no? O sea, jo no sóc un músic de prèmits ni d'excel·lències. Jo sóc un músic de batalla. Vicent, com a músic, és extraordinari. Perquè és una persona que té molt de bagatge, té molta experiència, és un apassionat de la música i disfruta quan parla en ell. Pues jo a Vicent el definiria amb una de les coses que jo em fixe més en els músics, no? I és això que parlen molta gent subjectivament del talent. Vicent té un oït extraordinari. Evidentment, té un control del ritme que, siguem percussionista, és extraordinari. Crec que és una persona que està enamorada de la música i això fa que tot el que ell té en mans, que tingui relació musical, pues el resultat siga bo. Que té molta sang per a tocar, per a fer alguna cosa, no? Les persones que ho viuen. La seva manera de conduir el que diríem els assajos des del punt de vista musical és molt bona, perquè sempre sap a on n'hi ha que incidir per treure el màxim de la peça que estàs tocant. Ell, al front de la banda, el seu objectiu és fer música, que el músic i la gent ho passen bé. I això és fonamental per a un director. És una persona molt treballadora, crec que en aquestes dues coses això és un còctel molotov super especial per a ser un músic, un gran músic com és Vicent. Mai se li podrà negar les ganes de treball i la il·lusió que posa en qualsevol projecte. Com m'ho varen dir, me vaig quedar un poc parat perquè no m'ho esperava. Estic super agraït, no estic acostumat a rebre cap tipus de premi, de reconeixement. Que el poble doni premis a persones que se ho mereixen per la seva llavor, això me pareix que ja és algo d'agrair i algo molt especial. Jo crec que Vicent sí que es mereix aquest reconeixement perquè és una persona compromesa en la cultura del seu poble i sobretot perquè és una persona apassionada per la música i aquesta passió la transmet a tot el món. Jo crec que el poble d'esta manera reconeix a Vicent, especialment a Vicent com a director i de pas a la banda de museros que crec que se mereix això i molt més. Vicent, jo diria que representa el que és la música des del nivell local. Vull dir, Vicent sempre està vinculat a la música, a banda dels jocs que ha anat fora, ell sempre està vinculat a lo local. I vulguis que no, jo crec que ho representa tot en una mateixa figura. I crec que és un encert donar-li el premi a Vicent Roig. Perfecte, aquest final. Perfecte, s'ha diluït perfectament.